Hola, soc l'Evarist Marc, soc guia de natura, botànic i m'he especialitzat també en ensenyar el món de les herbes, les algues i avui els bolets i els fongs. Avui farem una passejada per aquests boscos del Pallars, per aquests entorns, per aprendre aquest món fascinant i màgic que és el món dels fongs i bolets. Aprendrem com collir-los, quins podem trobar i veurem les principals espècies que ara que comença la temporada podem trobar i omplir el cistell per gaudir-ne a casa, a la cuina o bé estudiant-los. Vinga, som-hi! Per això és molt important que el primer que mirem quan anem a un indret és veure si les condicions, tant de temperatura com les condicions d'humitat, han fet justament que el miceli, per tant, la part pràcticament subterrània que està sota normalment de la matèria orgànica que veiem, fulles, troncs, molsa, ha pogut créixer perquè sense aquesta quantitat d'humitat durant 2-3 setmanes, depèn de l'espècie, sí, no poden aparèixer la part fèrtil, diem, la part que ens dona les llavors, que en diem espores en el món de la micologia. Si el girem, veurem que podia ser un exemplar també d'una llora, d'una coagra, amb una clara diferència. Són germans de llores, coagres, carboners, pebrassos, etc., però fixeu-vos la gran diferència. Dins del seu cos, tant a les làmines, en el barret com en el peu, el que hi surt és un làtex. Per tant, surt una substància, normalment picant, amargant, d'un gust acre que no ens agrada, amb colors diferents segons cada espècie. Quina característica tenen aquest grup de bolets? Són molt diversos, podem trobar-los en un prat, podem trobar-los a camps diferents, podem trobar boscos, però les típiques característiques són que són bolets carnosos, bolets que fàcilment es podreixen o es cuquen, i que són bolets que inicialment molts d'ells tenen un barret molt tancat i que a poc es va obrint fins que queda moltes vegades aplanat. Els colors del barret, típicament, ja podeu veure amb dos exemplars molt diferents que poden canviar molt, des de tons clars, típicament sedosos quan els toquem, fins a colors brunencs, més escamosos. La tardor és un moment especial, l'any és un moment de canvi, tornem a tenir condicions d'humitat per les pluges de final d'estiu i de temperatures més amables, més temperades, que ens permeten gaudir altra vegada d'una segona primavera. Tornem a trobar floracions, tornem a trobar plantes que novament treuen brots, germinen, i fixeu-vos a la meravella de poder trobar aquests organismes tan màgics com són els fongs i bolets. I per tant us convido a sortir al camp, a aprendre, a gaudir, a no estressar-nos, a gaudir d'aquests nous temps que ens obliguen a estar sants i la natura com a font de vida, com a font de salut, sempre ens està esperant, sempre i quan, i recordant que ho podem fer o que ho hauríem de fer-ho des del respecte, des de pensar que podem ser sostenibles i que aquest luxe que tenim al costat de casa el volem que perduri al llarg del temps. Ens veiem al camp, bona temporada, bona tardor, ens veiem al Pallars Jussà.